Catalunya es troba a les portes de la segona onada de calor d'aquest estiu. Vegem tot seguit. Però primer, començant la representació meteorològica d'aquest dissabte amb aquestes imatges de Barcelona, on hem tingut una jornada molt estable. Ja ho vegeu, cel destapat, amb aquesta sortida del sol rogenca i amb aquesta franja fosca que, desgraciadament, no són núvols, sinó el fum procedent de l'incendi forestal que encara crema a hores d'ara a les Gavarres. Jornada de calor moderada a la capital catalana, amb mínimes que s'han situat al voltant dels 24 graus a la part alta de la ciutat i al voltant dels 25 o 26 graus cap als barris costaners de la ciutat, donant idea d'aquest mar Mediterrani que es va escalfant a poc i ens deixa temperatures més elevades en punts del litoral, temperatures màximes també al voltant dels 30 o 32 graus. Sí, amb aquestes imatges de Calella de Palafrugell, on podem veure com la tramuntana ha seguit bufant amb força en tot l'Empordà, també dificultant l'extinció d'aquest incendi forestal, ràfegues de més de 50 km/h que també han ajudat una mica a suavitzar la sensació tèrmica, tot i que ha fet molta calor en punts de la costa de Girona, amb màximes de més de 31 o 32 graus. Seguim amb aquestes imatges de Manresa, on hem tingut una jornada molt estable, cel destapat, blau, sense pols en suspensió i també sense núvols, durant una jornada que també ha estat de molta calor, on s'ha notat també la pujada dels termòmetres, ja que les màximes han superat ja els 34 graus en aquest punt del Bages. Anem amb els mapes per pròxims dies. El mapa isobàric podem veure com l'anticicló serà l'absolut protagonista durant els pròxims dies, deixant una jornada molt estable i configurant aquesta cúpula de calor, desviant totes les borrasques que podrien arribar cap a França, també cap a la península Ibèrica, i deixant una forta pujada de les temperatures que també serà sinònim d'aquesta segona onada de calor que afectarà punts de Portugal, Espanya i també cap al sud de França, temperatures que podrien tornar a superar els 40 graus en molts punts del sud-oest del continent europeu. Seria a partir de la segona meitat de la pròxima setmana quan arribarien algunes cues de front fred, especialment cap a punts del centre d'Europa, que si bé no tindrien molta influència aquí a Catalunya, sí que ens podrien portar una mica d'aire fred en altura i ens podrien deixar algunes tempestes i ruixats de tarda, en principi únicament al Pirineu, i estem pendents d'algunes sortides de models meteorològics que mostren una possible bossa freda que arribaria de cara al pròxim cap de setmana cap a punts de la península Ibèrica i ens podria portar algunes novetats meteorològiques una mica més importants. Anem ara amb el mapa anomalies de temperatura, 850 hectopascals, podem veure com aquests colors vermells els tindrem aquí a Catalunya i pràcticament a tota la península Ibèrica de partir del pròxim diumenge i durant molts dies més, dilluns, dimarts, dimecres, dies de molta calor, també dijous, temperatures clarament per sobre la mitjana climàtica, amb més de 40 graus a molts punts de l'interior i també temperatures molt elevades amb molta xafogor, més de 35 o 34 o 35 graus de màxima en punts de la costa i que sembla que no afluixarien pràcticament fins al pròxim cap de setmana. Per tant, setmana de molta calor, per tant, recomanem evitar les hores centrals del dia i mantenir una bona hidratació. Podem veure com a hores d'ara el Servei Meteorològic de Catalunya ja ha activat alguns avisos per calor de cara al pròxim diumenge 5 de juliol. Podem veure com ja ha activat aquests avisos en punts de l'Alt i el Baix Empordà per temperatures que podrien superar els 37 graus de màxima, també cap a punts del litoral i prelitoral central, el Maresme, el Barcelonès, Baix Llobregat i Vallès Occidental, punts on es podrien superar també els 34 o també els 35 graus i molta calor també que podrien tenir de cara al pròxim diumenge en punts de les Terres de l'Ebre, màximes que també podrien superar els 34 o 35 graus, deixant una jornada de molta calor. Anem ara amb el mapa de símbols per demà, diumenge. Serà una jornada molt estable, molt aprofitable per gaudir de l'exterior de les platges, tot i això amb el permís de la calor, que serà l'autèntica protagonista del pròxim diumenge. Ho vegem, tindrem una jornada amb moltes estones de sol, cel pràcticament destapat, clar, sense pols en suspensió i sense núvols en la primera meitat de la jornada, i seria a partir del migdia quan anirien creixent alguns núvols d'evolució, especialment cap a punts del Pirineu, també en punts de muntanya del Prepirineu central, cap al Prepirineu occidental, i sense descartar també el creixement d'algun núvol d'evolució diürna en alguns punts del prelitoral de forma més aïllada i, en tot cas, sense precipitació en cap punt del territori. Pel que fa al vent, podem veure com durant la matinada, durant la primera meitat de la jornada, tindrem un vent feble en direcció terral, especialment en punts de la costa litoral, que bufaria de forma suau. En canvi, en punts de la Costa Brava tindrem aquest vent de tramuntana que seguirà bufant de forma suau a moderada, ràfegues d'entre 40, 45 o 50 km per hora, especialment durant la primera meitat de la jornada, i ja a partir de la segona meitat de la jornada aniria menys. Tot això encara esperem algun cop fort, especialment cap al nord del Cap de Creus. A la resta del litoral tindrem vent de marinada
predominada, suau des del sud o des del sud-oest, ràfegues d'entre 25 i 40 km per hora que podrien ajudar lleugerament a suavitzar una mica la sensació tèrmica en punts de la costa i que podria ser una mica més intens, ja de caràcter moderat, durant la segona meitat de la tarda en alguns punts del sud de Lleida cap a punts de Ponent o també al prelitoral entre Barcelona i Tarragona o també cap al prelitoral sud, amb algunes ràfegues que ja podrien superar els 35 o 45 km per hora. Pel que fa a les temperatures, podem veure com pujaran de forma molt marcada respecte d'aquest dissabte, donant el tret de sortida a aquesta segona onada de calor de l'estiu de 2026 a Catalunya, màximes que podrien superar els 33 o 34 graus en molts punts de la costa, xafogor també molt intensa a tot el litoral, també el prelitoral, i màximes que ja es podrien enfilar fins als 37, 38 o fins i tot als 39 graus en algunes raconades de l'interior de molts punts de la Catalunya central, també cap a l'interior de Girona, i atenció per alguns punts de Ponent de la Vall de l'Ebre ja es podria fregar o fins i tot superar el llindar dels 40 graus. Tot això amb unes temperatures mínimes que faran una nova passa endavant i ens deixaran un autèntic festival de nits tropicals en molts punts de la costa i fins i tot algunes nits tòrrides a mínimes de més de 25 o 26 graus a alguns punts del litoral central. Anem ara amb el mapa de símbols per la pròxima setmana. De cara al pròxim dilluns, una jornada molt estable, força continuista respecte al diumenge, en la que ens trobarem ja plenament dins aquesta onada de calor. Jornada molt estable, especialment al matí, amb moltes estones de sol, i seria únicament a partir del migdia o les primeres hores de la tarda, quan es formarien alguns núvols d'evolució en punts del Pirineu central, també Pirineu occidental, en principi sense precipitacions. Es podria escapar alguna gotellada molt local i feble cap a punts de l'extrem nord del Pirineu, però en principi no esperem ruixats en cap punt del territori. Tot això amb alguns núvols alts que podrien aparèixer en punts de l'interior o del prelitoral de cara a les últimes hores de la jornada. Tot això amb temperatures que seguiran pujant de València, es deixarien ja més de 40 graus a molts punts de la Catalunya central, interior de Girona i també cap a les comarques del nord de Tarragona i del sud de Lleida. Jornada de molta calor, com comentàvem, amb molta xafogor també a la costa, màximes que podrien superar també els 33 o 34 graus en molts punts del litoral i prelitoral. De cara al pròxim dimarts tindrem una jornada força similar, també molta calor, màximes que podrien seguir pujant una mica més, ja fregant els 42 o 43 graus en alguns punts de Ponent, també a la Vall de l'Ebre, sensació tèrmica també molt calorosa, també en molts punts de l'interior i també de la costa. En general, màximes que es quedaran per sobre els 35 graus en tot el territori, únicament en punts de la costa tindríem aquests 33-34 graus de màxima, però amb una sensació de xafogor que es deixarà una sensació tèrmica també de temperatures més elevades, moltes estones de sol al matí, i seria a partir de la tarda quan aquesta calorada donaria una mica més d'energia a l'atmosfera i permetria el creixement d'alguns núvols d'evolució, especialment cap a punts del Pirineu, que ens podrien deixar algun ruixat feble de caràcter local que en principi descarregaria cap a punts de les muntanyes, també cap a les valls del Pirineu, i ens deixarien únicament aquests pobles i ciutats de la serralada pirinenca, algunes refrescades molt agraïdes. A la resta, moltes estones de sol i calor. De cara al pròxim dimecres podríem parlar de la jornada més calorosa de tot aquest episodi. Podríem tenir el pic de calor durant una jornada on podrien tenir alguns rècords de temperatura, màximes de més de 43 o fins i tot 44 graus en alguns punts de Ponent, també de la Vall de l'Ebre, i més de 40 graus en molts punts de l'interior. Jornada de calor extrema, temperatures que podien superar també els 34 o 35 graus a la costa, amb moltes nits tòrrides mínimes que podien superar els 26 o 27 graus a molts punts del litoral central, també cap a punts del litoral sud, i seria a partir de la tarda quan creixerien aquestes nuvolades, aquests núvols d'evolució, que en aquest cas creixerien especialment cap a punts del Pirineu occidental, on ja podríem tenir les primeres tempestes de tarda, tempestes violentes amb molta activitat elèctrica i sense descartar alguna pedregada cap a punts, com comentaven, del sector occidental de la serralada, i també sense descartar alguna gotellada, algun ruixat més feble cap a punts del Prepirineu de Lleida. A partir del dijous començarien a recular una mica els termòmetres, tot i que encara ens trobarem dins aquesta onada de calor, però podrien tenir 1 o 2 graus menys cap a punts de la Catalunya central, altres punts de l'interior, cap a les comarques de Lleida i Tarragona, tot i que encara, com comentàvem, molta calor, màximes de més de 40 graus en molts punts, però podem veure com, en canvi, els termòmetres pujaran a la costa. Jornada de molta calor, més de 35 graus de màxima en molts punts del litoral, amb una xafogor que serà també molt intensa, nits de mal dormir, i com a novetat podríem
podríem tenir l'arribada d'una mica d'aire fred en altura, el que suposaria també una desestabilització a l'atmosfera i un augment de la nuvolositat. Esperem un cel més variable, especialment durant la segona meitat de la jornada, amb el creixement d'alguns cúmuls i cumulonimbus, especialment cap a punts del Pirineu i Prepirineu, on tindríem algunes tempestes, alguns ruixats que no sols afectarien a la serralada, sinó que també podrien desplaçar-se, estendre's fins a alguns punts del Prepirineu de Lleida, altres comarques també de Lleida i cap al nord de la Catalunya central. Tot això amb més estones de sol cap a la meitat oriental del territori. De cara al pròxim divendres ja podria ser la jornada que posaria el punt final en aquesta onada de calor, baixarien els termòmetres de forma marcada, tot i que com que vendrem de molt amunt encara farà molta calor. Jornada en temperatures per sobre la mitjana climàtica, amb moltes estones de sol al matí i, com comentàvem, aquesta atmosfera una mica més inestable ens podria deixar una nova tongada de ruixats en diferents punts del Pirineu, Prepirineu i sense descartar que també es puguin estendre aquestes precipitacions cap a punts de l'interior. I pendents de cara al pròxim cap de setmana d'aquesta petita bossa freda que ens podria portar algunes novetats del temps una mica més significatives. Acabam amb bones notícies amb aquestes imatges de la serralada marina on van tenir aquest incendi forestal fa una setmana i on podem veure com ja creixen alguns brots verds després d'aquest incendi forestal, donant idea de la resiliència que té la natura. I fins aquí el temps de nacional.cat. Ens veiem aviat.